Un camí interessant a parlar de filosofia del llenguatge seria la semiòtica. Perdoneu, quasi em faig mala la llengua. A mi ja hi ha una cosa desgranada de la filosofia del llenguatge. Així, no? Així. Aquí si mirem els enllaços els veureu. I aquí... Benvinguts de nou al podcast de Catalunya. Avui torno a tenir l'honor de tenir a casa en Kevin i l'Òscar. Benvinguts de nou. Què tal? Com ha anat la setmana? Encantat, la veritat, de tornar a estar aquí i la setmana, doncs molt bé. Sí, això que us queda lluny de casa, Bueno, és un viatget. Sí. I aquí ens tracten bé, no? Sí, estan bé aquí al mig de la nada. Bueno, com a mínim us donem de menjar, no? No us queixareu. Sí, No, estem... I la conversa és interessant, que això sempre ajuda, la veritat. Sí, bé, això aquí estic totalment d'acord. Què us anava a dir? Doncs bé, després de la setmana passada, que ens vam estar presentant una mica i vam estar parlant si no recordo, ajudeu-me, de models, d'aquell projecte de predicció. No sé si vam començar a iniciar el prompting, que et vaig haver de parar, perquè dic que això donarà pel molt llarg. No sé, avui una mica què toca. Jo crec que, tal com vam dir, una mica parlar de prompting, què us semblaria? Sí, la veritat és que és un tema que jo crec que a la gent li pot interessar. També dir que prompting, per la gent que potser no n'entén tant o no està tan ficat dins d'intel·ligència artificial, dir que és la cadena d'instruccions, no? O les instruccions que li introduïm nosaltres al model perquè ell pugui elaborar el que nosaltres volem. En aquest cas, per exemple, si volguéssim que ens fes una recepta de cuina, doncs nosaltres li demanem com a instruccions, sisplau, em pots fer una recepta de cuina sobre pa amb tomàquet, per exemple? O sigui que com a resum molt bàsic, ara suposo que indagarem bastant més en el tema, com a resum molt bàsic, el prompting és el llenguatge que fem servir per comunicar-nos amb la intel·ligència artificial. Molt bé. Sí, jo crec que és el punt d'interacció eina-humà. En aquest cas, és llenguatge que tots en parlem cada dia, ja sigui per missatges, per trucades, per interactuar entre nosaltres, i que puguis interactuar de la mateixa manera amb una intel·ligència artificial, en aquest cas una eina, doncs facilita molt les coses. I agafant una mica el fil del company, que la veritat penso que el que ha dit era molt acord i molt afí al que tu li havies demanat, podríem parlar de filosofia del llenguatge també, que no deixa de ser com ens comuniquem nosaltres, no? Ja sigui entre nosaltres i en aquest cas amb ChatGPT, perquè no deixa de ser una sèrie d'instruccions, emissor-receptor, perquè ell ens pugui entendre. Un camí interessant a parlar de filosofia del llenguatge seria la semiòtica. Perdoneu, quasi em faig mala la llengua. Tranquil, està bé. Perdoneu. Te n'has sortit. Exacte, al final he pogut seguir, que és important. Però això, com us comentava, la semiòtica és la ciència que estudia els signes i els símbols i els seus significats. Per exemple, jo si faig així, això pot voler dir un número 2 o Pau. O el 5, en romà. Molt bé, o el 5 en romà. O Victòria. O Victòria. Mira, en tenim 4 amb un sol símbol, no? I això com ho podríem classificar, aquests? El símbol i la interpretació d'aquest símbol, la idea d'aquest símbol. Amb significat i significant. El significat seria la idea. I el significant seria la cadena de sons, no?, que nosaltres utilitzem per donar forma o per relacionar amb aquesta idea. Per exemple, nosaltres, arbre, els sons A, R, B, R, E, tots junts formen la paraula arbre, això seria el significant, i el significat seria la idea o concepte que a nosaltres ens ve quan diem aquesta paraula arbre, no? En aquest cas, arbre potser no té gaires contextos on puguis dir que un arbre és un altre tipus d'estructura, però en el cas, per exemple, de parlar, no sé, Kevin, ajuda'm algun exemple. No, sobre parlar, demanar-li alguna tècnica de modelatge, no és el mateix dir-li fes-me un estudi estadístic sense dir-li res més que demanar-li exactament el que tu necessites per extreure la informació. Llavors sí que jo trobo molt interessant una de les coses que hem fet simplement un signe de la victòria, i aquí per mi ja hi ha una cosa desgranada de la filosofia del llenguatge, que és la polisèmia. Llavors, que és una de les coses que dèiem, no? La polisèmia, l'ambigüitat de com es diuen les coses, pot donar a que els models de llenguatge sembla que siguin més torpes del que realment són. I això, com el que deia el meu company de la semiòtica, és una manera de veure-ho. Una altra manera que a mi m'agrada molt de veure-ho a través del llenguatge és que hi ha diferents estils de llenguatge. Hi ha el que nosaltres entenem per llenguatge, català, castellà, l'anglès, però després hi ha l'artístic, que a través d'una partitura, a través de negres, a través de compassos, és a dir, ja són altres símbols que has de conèixer el significat per entendre la relació. O en pintura, si seguim amb l'art, amb formes i colors.
que tenen una relació i per tant aquí entra un joc molt interessant. O a mi que m'agrada més, per exemple, les matemàtiques i la ciència, el símbol més, el símbol menys, l'igual. Perfecte. Si no coneixes això no pots generar oracions. No? I un 2 més 2 igual a 4 és una oració al final perquè són símbols que els hi otorgues un significat. Llavors, bueno, és la complicació lògica de cada llenguatge. No? I parlant del concepte polisèmia, agafant una mica també això, a partir de la polisèmia també és d'on neix una mica tot el que és el prompt, entre d'altres coses, amb el significant també, però clar, la paraula rosa, per exemple, igual que estàvem fent aquest símbol, per nosaltres, si la fiquem en un context, entenem que pot ser o el color rosa o una rosa, per exemple. O una persona. En aquest cas, però, sí, clar, poden ser molts conceptes, però anem a ficar dos conceptes fàcils, que seria o la rosa d'una planta, o flor, o el rosa de color rosa. Com interpretem nosaltres, com a éssers humans, de què estem parlant? Amb el context. Amb el context. I aquí és on naixeria el preprompting una mica. O sigui, el prompting, que estàvem parlant abans d'una cadena d'instruccions, no? Que tu li passes a l'eina o a la intel·ligència artificial en aquest cas perquè et doni una resolució al problema que tu tinguis, sigui quin sigui, doncs aquest pas, aquesta filosofia de llenguatge, el com ens comuniquem amb ella, ja sigui, com molt bé dit el meu company, amb programació, amb llenguatge matemàtic, amb llenguatge parlat nostre, com parlem entre nosaltres, com estem parlant tu i jo ara. Ara hi ha un emissor i un receptor. Jo tinc una feina a explicar-te un concepte i tu tens la feina d'intentar entendre aquest concepte. Com aquest concepte jo més tard desgrani, millor te l'expliqui, tu l'entendràs millor, estem d'acord, no? Sí, és una mica el que parlàvem la setmana passada quan vam començar a introduir el tema, el fet de donar-li context, d'apuntar a la Diana, no? Anar donant aquest context per apuntar allà. Suposo que és la manera fàcil d'entendre això que estem dient. I quan parlem de preprompting no parlem res més que de les tres parts d'un prompt, no? Vull dir, hi ha un preprompt, bueno, si vols. No, ho deies molt bé. Jo només volia apuntar una cosa del preprompt. És a dir, l'estructura del prompt, si ho volem fer senzill, seria preprompt, prompt i postprompt. Llavors, el preprompt, el que és interessant al final és que tu el que has de fer és fer un context en el qual quedi el prompt just en el centre de tot aquell context que tu li poses. Llavors, és molt important fer una bona recerca científica, que jo crec que al final, aquí els tres ens han conegut a la Universitat de Girona, a la Facultat de Ciències, i alguna cosa ens queda a l'hora de saber com buscar informació, saber com s'estructura un article científic i llavors poder extreure informació de qualitat, que després és com alimentes els models. Per tant, si tu alimentes els models amb males dades, no? Totalment d'acord. Evidentment, tu a l'hora de fer el preprompt i agafar el context, tu el context li pots posar malament també. I és el que està dient que dins el preprompt aquest també entra la teva feina d'una recerca acurada i acord a la realitat, que no puguis ficar-li qualsevol cosa, perquè ell, si tu li poses a la intel·ligència artificial, li pots ficar un context fals, perquè et respongui amb un context fals també. La pots enganyar, que això és un altre tema que després entrarem també, que podem parlar d'ètica i seguretat, però això més endavant potser. Agafant el prompt i no liant-nos, com bé t'ha dit ell, hi ha el preprompt, així de termes generals, preprompt, prompt, el preprompt t'ha explicat ell perfectament, el prompt seria simplement l'acció que vols que faci, o sigui, la part principal, el missatge principal que tu vols que perquè ell et doni una resposta. O per fer-ho molt senzill, la pregunta, no? Exacte, molt bé. No, perfecte. Gràcies, Àlex, sí, totalment. Totalment. O sigui, estic intentant portar-ho a lo més bàsic, per entendre-ho des de la desconeixença total. La pregunta, Àlex, a la perfecció, de veritat, seria la pregunta. I després el postprompt. El postprompt serien totes les tècniques que nosaltres ja després podem aplicar a través de diverses iteracions. Iteració només vol dir anar fent proves tu, anar canviant els prompts o aquesta instrucció per a veure com el model va avançant i així aquesta resposta millori. Una de les tècniques, en tenim unes quantes, jo crec que pots explicar-nos unes quantes. Sí, però abans de començar amb això, perquè em quedi clar, el postprompt aquest també seria una manera de dir, de demanar-li com vull aquesta resposta, com la vull estructurada, i gràcies a aquestes tècniques aconseguiràs, si m'equivoco. El context seria la diana. I dibuixes la diana. No li dibuixes una altra cosa, sinó la diana perquè és l'objecte que tu vols que s'enfoqui. I les tècniques de prompt seria on tu ja afines el lloc de la diana perquè acabi en el mig, que és on tu vols que et respongui. D'acord. Amb l'exemple de la diana una mica. Sí. Vols explicar alguna metàfora així una mica més? Sí, això seria, per exemple, ara que està tan de moda aquell de les Olimpiades de disparar. Molt bé, el que dius. Totes les tècniques de prompting serien tots els competidors que portaven totes les avanços tecnològics per apuntar millor, no? Llavors, és interessant el tema del prompting perquè jo també us convido, és a dir, que no ens creieu només el que diguem i que també proveu coses a l'hora de
fer una mateixa pregunta de 4 o 5 maneres diferents i també veureu vosaltres mateixos quines us donen més bons resultats. I això és una mica el que diguem de post-prompting, és a dir, no és ben bé el post-prompting, però sí que és una tècnica que va després d'això, que és el que deia de les iteració una iteracions. mica. Inclús tu pots fer 4 o 5 iteracions i després, si t'agrada una resposta, tornar enrere Molt bé. i només agafant aquesta resposta per ja tornar-lo a encaminar cap al camí on vols anar. Això és que la intel·ligència artificial agafi diferents camins o decisions una mica, no? I tu encarar dels camins que ha agafat, perquè sempre poden agafar el camí que més t'agradi, i tornar enrere per agafar el punt de partida, es podien separar-se, però molt ben especificat. Llavors, si tornem entrant al prompting, que és el que estàvem parlant, tu començaràs amb algunes tècniques sí, que jo crec vulgueu. que serien les primeres, però jo també m'he preparat una mica 4 o 5 tècniques per explicar així per sobre i totes van molt relacionades. Ja veureu que al final és el que dèiem, igual que pots fer diferents iteracions temporals, no? És fer diferents iteracions espacials. És a dir, dir-li que me faci, en comptes de fer una solució, que proposen 4 solucions. Totalment agafant. Bueno, si vols podem entrar una mica amb lo de les tècniques o vols saber alguna cosa més. Una pregunta que tinc al cap, que tenia per aquí apuntada abans d'allò, amb això del tema del llenguatge, a vegades l'altre dia també parlàvem d'on arribarà la intel·ligència artificial, quines limitacions pot arribar a tenir, i amb això del prompting i el llenguatge... Has tocat un tema molt interessant. He tocat un tema interessant. De les limitacions del llenguatge, que sempre en parlem molt, i aquí la veritat cediré el torn al company Kevin perquè és un tema que li encanta i li apassiona i crec que l'ha d'explicar. Per fer la pregunta així, les limitacions del llenguatge i les limitacions de la intel·ligència artificial, va lligat això? O ho lligaríem d'alguna manera? O què en penseu? Ho podríem lligar, serien temes complexos que a mi m'apassionen, us podria donar referències les que vulgueu, des de filòsofs com Wittgenstein fins a lògics com Gödel o Turing o fins i tot matemàtiques des del punt de vista, no sé, de Tarski o Russell. Referències vàries. Teniu referències per si voleu anar a buscar. Apunteu aquests noms que són interessants, la veritat. Llavors, les limitacions del llenguatge és molt interessant perquè aquí podríem preguntar-nos què és la veritat, no? Perquè si volem parlar amb una intel·ligència artificial o amb un xat perquè ens doni informació, volem que aquesta informació sigui veritat. Però aquí a l'hora de definir veritat és molt complex, perquè tu pots definir que, per exemple, en geometria, que un triangle tingui 180 graus interiors. Però això només passa en un pla. O sigui que si canvies un axioma que se'n diu matemàtiques per fer un sistema formal... Podries explicar una mica, bàsicament, no senzillament que és un axioma, penso jo, no? Per exemple, per explicar la geometria, tu, per exemple, el que poses són unes premisses. És dir, que en un punt no poden passar 2 línies rectes o que una paral·lela... Les regles bàsiques, no? Les regles primigènies. Sí. Llavors, tu canviant aquestes regles pots arribar a conclusions. Això són els teoremes matemàtics, teoremes de Pitàgores i diferents teoremes depèn de l'aritmètica, depèn del camp que et trobis. Llavors, veiem que depenent dels axiomes o les premisses que posem, tenim diferents veritats. No arribem a una veritat absoluta. O sigui que les veritats són relatives en el llenguatge o en el sistema que utilitzes. Enllaçant a la teva pregunta, que ja sé que s'ha anat... Enllaçant amb la meva pregunta... T'he dit que era un tema de Dios, t'he dit que era un tema de Dios. La tenia aquí apuntada perquè justament un dia en vam estar parlant i vaig dir, hòstia, aquesta apunta-te-la i dic, sé que li agradarà. Llavors, ara no sé si m'estic arrepentint, també t'ho dic. No, deixa-li que acabi amb les limitacions. Les limitacions simplement això, que no hi ha una veritat absoluta. Per tant, les limitacions són relatives. O les nostres, no podríem dir, perquè al final els hem traspassat les nostres limitacions. I una altra cosa molt interessant que trobo és que si realment fes un llenguatge molt més, que expliqués més coses, molt més complet i coherent que el nostre, potser nosaltres no l'entendríem i això tampoc ens serviria de res. O sigui que al final també tenim la limitació que ho han de fer per poder-ho traduir nosaltres. I en aquest procés de traducció ja hi ha pèrdua d'informació també. Totalment. Va, ja... Perdoneu. No, però que totalment. No, està bé, bueno, és una altra manera de veure-ho, no? Els filòsofs potser em matarien, perquè jo vinc de la ciència i al final... Bueno, però és una que també va lligat, no? També el teu lligam, en certa manera. Un incís a lo que de les limitacions. Té les nostres limitacions, però ell arriba molt més ràpid a les seves limitacions del que arribarem nosaltres mai. Vull dir, les nostres limitacions, nosaltres no arribarem potser en la nostra vida i la intel·ligència artificial sí que les pot veure i hi arriba. És una cosa curiosa. I un altre tema interessant, al final, que és una tecnologia. Jo que porto ulleres potser no podria llegir això, o amb uns binocles puc veure més lluny.
És a dir, els nostres sentits estem limitats, no? I potser això ens pot fer d'alguna manera com de filtre per poder explicar coses que nosaltres no podem explicar com a Ja tal. només per temps, a vegades, penso jo. És una màquina Exacte. d'optimització, a vegades ho parlem. Entre altres coses, una cosa que fa és optimitzar-nos el temps. Bueno, això és una de les bases i una cosa clara que... Vols que No, tornem al està prompt? parlant. Vols que tornem al prompt? O vols seguir parlant de filosofia i llenguatge amb el Bueno, jo encantat, vull dir, podem estar aquí l'estona que vulguem parlant d'això, Home, però és una mica- poder sí que ens hauríem de... Ha quedat centrar clar una el mica, concepte? I jo crec que sí, i si no, doncs, deixeu els comentaris. M'estic fent youtuber, ja ho veieu, Sí, no, i recorda de deixar-los els noms, que són interessants, per si volen buscar algun llibre, potser us deixem alguna referència seva, per si voleu introduir-vos una mica en el món de les matemàtiques i conèixer més, bueno, un principi del que podrien ser els models, només un principi, perquè les matemàtiques és un món molt gran. Sí, cadascú al final ho aplica a la seva quotidianitat i aquí hauran de triar. Hi haurà temes que els interessarà més que uns altres i hi haurà més aplicació i tiraran cap a un costat. O sigui que nosaltres si podem deixar aquí continguts a l'abast, ja és la idea, Doncs ho no? deixarem, sí, deixarem alguns enllaços i... Com ho fas això, Àlex? Com ho vas fer el primer podcast? Així, no? Així. Deixarem uns Aquí enllaços. tindrem els enllaços, els veureu. I aquí... Vale, doncs, si us sembla, parlem una mica, per fer-ho una mica més pràctic, no? Gent que acabi de començar i estigui començant a remenar una mica... Parlem una mica de tècniques de prompting. Comencem amb algunes més bàsiques, si us sembla, i també alguna que no se n'hagi sentit a parlar Començo gaire. jo, doncs, potser unes bàsiques, no? Encantat, sí, sí. No, i a més, el que vull dir, per tornar, agafem. Ara parlarem una mica de lo que és el post-prompt. Hem parlat, no?, del pre-prompt, que seria al principi ficar-li un context, el prompt, que seria la pregunta, com bé ha dit l'Àlex, jo crec que és un bon exemple, la pregunta que li vols fer, i després el post-prompt, que són aquestes tècniques, iteracions que tu fas perquè el prompt millori i la intel·ligència artificial et doni una millor solució. Llavors, jo parlaré de 4 tècniques. Bueno, n'hi ha una que en són 2, ja veureu, estan molt relacionades. Us parlaré una mica també del concepte benchmarks, que el meu company ja va parlar a l'anterior podcast, diria. Podcast, per nosaltres ja, quasi ho hem rebatitzat el nom. Res, parlar una mica del roleplay, és una de les tècniques molt importants. A l'anterior podcast ja en vam parlar, al final em surt sol, ho sento. Al final no sabrem dir Exacte, podcast, només ens sortirà podcast i ens quedarem així ja. Això, parlant del roleplay, que ja havíem parlat, és simplement donar-li, doncs, el que diu la paraula, un rol a la intel·ligència artificial. Per exemple, si tu vols saber sobre la teoria de la relativitat, li podries dir actúa como un experto en la teoría de la relatividad o actúa como un experto en la teoria del caos. Depèn del camp que vulguis informar-te. Llavors, el que fa ella és agafar més precisió. Si podríem buscar en tot el context que té, amb les moltes dianes que té, per exemple, ja també l'estem ajudant a que vagi més cap al centre, amb aquest rol que li donem nosaltres. Perquè sap, m'explico una mica o si m'esteu entenent? Sí, totalment. Perfecte, doncs. No m'enrotllo més. Sí, jo tinc una pregunta així tonta, que em ve al cap. Estem parlant i de cop quan parles, quan fas el prompt, sí, els fas en castellà. Crec que sé per què és, però m'agradaria que... Pues jo m'he donat compte de la teva cara perquè m'ha sortit la cara així i mira, se n'ha donat compte que li canvio el castellà. És perquè, evidentment, la intel·ligència artificial, la base de dades amb les que ha estat entrenada, la majoria han estat en anglès. Per què? Perquè és el primer idioma, bueno, junt amb el xino, que no sé com deu estar, potser deu ser el tercer xino ara, i el segon és el castellà, a nivell mundial, més parlat. Per tant, és el segon idioma en què més s'entrena la intel·ligència artificial. Li pots fer amb altres idiomes? Sí, però si ha tingut més entrenament en principi en un idioma, no, ha de saber-te respondre millor. Igual que matemàticament potser t'entendrà millor en llenguatge de programació que en un llenguatge normal, que això ja anirem més endavant. Bueno, és un tema que em sembla interessant i funciona igualment, per segons què, moltes vegades ho fem servir en català, però sí que quan volem segons què o alguna més complexa ens en tirem al castellà, a l'anglès o al llenguatge de programació. I era una manera de voler explicar a tothom per què ho fem i per què ens surt així. Nosaltres a vegades quan volem afinar i fer un ajuste fino que en diem molt bo, que no deixa de ser intentar fer el que estem dient, els ajustos al prompt perquè ens quedi bé la resposta que ens dona, passem a l'anglès. Però també utilitzem intel·ligència artificial. Que al final és això, la retroalimentació també és una bona tècnica, que ara no venia al cas, però és una bona tècnica, retroalimentar-se a la pròpia intel·ligència artificial per obtenir una millor resposta. Bueno, no us vull turbar més, anem a lo que anàvem, perquè Perdoneu. Tenir cosetes i no, és culpa meva, no arribarem mai. Que Kevin digui ara algun més, potser si vol aportar alguna cosa. No, bueno, seguim amb les tècniques, sí. La següent seria selectors. Selectors és senzillament tu a les diferents parts o frases que li fiquis al prompt o instruccions, donar-los uns selectors. Per exemple, actua com un experto en intel·ligència artificial.
Doncs aquí li posaries triple cometes per separar-ho del següent que seria realiza esta acción. Aquí també li ficaries triples cometes perquè també és una part principal. I a la següent li ficaries les accions. Doncs aquí en comptes d'utilitzar triples cometes canviaries de selector perquè ja estàs desglossant el que seria fer l'acció en unes diverses accions que no tenen tanta importància com haz esta acción, actúa como. M'he explicat, seria com per estructurar millor el prompt i que tingui una separació entre ella i la intel·ligència artificial sàpiga a què donar més importància o menys importància. I el fet de posar 3 cometes, 2 cometes, només unes cometes, un parèntesi, ho interpreta diferent, li dona més importància una cosa a una altra, segons com ho estructuris. Jo, si et soc sincer, utilitzo bastant les triples cometes, per exemple, però aquí el meu company Kevin crec que ha utilitzat més els selectors perquè li han donat més rendiment i potser et pot donar algunes pinzellades més precises. Si puc agafar una mica la idea que hem parlat abans de la filosofia del llenguatge, no? Hem estat parlant de que hi ha diferents tipus de llenguatge. Llavors, un tipus molt important a dins de tots els llenguatges que tenim són els de programació. Els de programació, lo interessant que tenen és que tenen com un format molt concret. No tenen la polisèmia i cada cosa representa una cosa. Llavors, lo interessant dels selectors, al final, és que com que segueixen una mica els llenguatges de programació, tenen un format molt concret. És a dir, si tu saps que, per exemple, quan parles en Python, per escriure tu un text perquè es vegi en pantalla, fas les triples cometes, això ha estat molt entrenat També per l'entrenament, per l'estructuració, no? Parles que l'entrenament ha estat fet així. Llavors, per exemple, l'HTML també té una manera de fer com etiquetes, no? Per exemple, tu fas el títol i has de posar un selector, d'aquí el nom de la tècnica. I aquest selector, clar, com que n'ha vist molts, ja ho associa com que és el títol. I és una mica aquesta la idea, però que si no ho coneixes, aquest tipus de llenguatge de programació, que no passa res. Tots parlem, volia dir això, o en Joan, o el títol d'un... Quan tu vols parlar del títol de... Sí, o d'un llibre. Bueno, també molt bé. Un diàleg, tu poses guions. Molt bé. Al final no deixa de ser la tipografia de la literatura, de quan posar comes, punts... Facilitar-li la feina, el que estàvem dient una mica. Sí, per contextualitzar més i que t'entengui més, no? A través de símbols o certes tècniques poder contextualitzar-lo d'una manera més senzilla, més fàcil, perquè t'entengui millor i et doni millor resposta, entenc. Precisió i estructura, sí, totalment. És el que més dona. Després, si podem passar a altres tècniques, si voleu, home, jo crec que ha quedat molt clar, no? Amb l'explicació després. Jo crec que sí. Més tècnica, la veritat. Parlar amb com es posen comes, punts, en aquest sentit, saps? Potser és una mica complex, però... Els exemples s'han entès. Després podríem fer... Bueno, mira, aprofitaré, perquè això a vegades poder sí que fa falta uns exemples. No m'agrada anar ficant publicitat, però tornaré a posar el cartellet de publicitat aquí. Aquí? Tenim a la web un blog i ja que el deixaré l'enllaç, un blog de prompting que, hòstia, quan el vaig veure vaig al·lucinar, vaig dir, hòstia, això? Hi ha un munt de tècniques de prompt i a més, a baix de tot, a part de les referències, teniu un GPT que si apreteu allà us obre un GPT entrenat amb tot aquell article que li podeu demanar qualsevol dubte, que us faci exemples i amb allò, bueno, jo crec que... Pels més vagos hi ha una cançó també, Pels que només vulguin escoltar la cançó, jo em sé tota la... No? Està bé. La tracklist. És un altre tema interessant a parlar, ens estem centrant en aquest podcast molt en el prompting, però... Bueno, podríem parlar després dels blogs, sí. Podem deixar un espai pels blogs si després t'interessa. Hi ha imatges, hi ha música, hi ha intel·ligències artificials de tot tipus. Sí, la gràcia és que hem fet servir la intel·ligència artificial per tot. I, bueno, per acabar, que és molt fàcil anar-nos per les branques, és això, apreteu allà i qualsevol dubte, de veritat, que és algo molt interessant. Segueixo una mica més amb les tècniques més importants. Clar, sí, perquè allà és el que deia l'Àlex, n'hi ha potser com a 30 o 40. I els que ens han deixat, és a dir, allà només hem seguit un article que la veritat que estava molt i molt bé i ho explica tot amb molts d'exemples, però que al final això és una cosa que cada dia em van sortir. Evidentment, i que després tu mateix pots descobrir tècniques que funcionin. Nosaltres, sense anar més lluny, com hem de descobrir doctorado en nivell Harvard University a l'hora que et faci una feina perquè sigui més complex el treball. Clar, ja és un roleplay igual, però al final són les paraules clau que anava molt millor. Que fa que pugi el nivell de l'intel·ligència artificial. Bueno, ja ho aniré veient. Les paraules clau són molt importants en ChatGPT. Bueno, i en qualsevol intel·ligència artificial generativa. I en qualsevol comunicació. Molt bé, perfecte, totalment. Entre emissor i receptor, com parlàvem, tornant a agafar filosofia del llenguatge, molt bé, sí, totalment d'acord.
Bueno, seguim, no? Amb few shot Seguim. i zero shot. Few shot i zero shot, ja veureu, són dues tècniques bastant interessants i senzilles. És simplement ficar-li exemples perquè puguis resoldre aquest problema. O perquè et faci el que tu vulguis. Per exemple, vols que t'escrigui un correu i, clar, tu aquest correu vols que tingui una estructura. I, en comptes de posar-li l'estructura exacta, li fiques uns quants exemples de correus que t'hagin passat o estructures que tinguis ja predefinides perquè ell ja agafi el format i et creï ja, a partir d'aquests exemples, el correu com tu vulguis o com tu parlaries. Això seria el few shot. I el zero shot, en contraposició, és no ficar exemples. I em preguntaràs, i per què serveix el zero shot? Doncs jo ara em tiraré una mica a la piscina. No, totalment, Àlex. Intento per agafar idees o perquè per no dir-te, no? Sí, a veure què penses. Quan no ho tens clar ben bé què vols, perquè a vegades no sabem el que volem, amb el zero shot aquest, doncs, és això, li poses poc context i que ell et guiï per després acabar tu anant a buscar quina és la diana que m'agrada, no? Per exemple, o potser no saps com fer l'exemple, perquè no tens exemple, o no saps com resoldre. O l'altre, que mira, tots avui ho estàvem parlant amb ell, són els benchmarks, no? Vull dir, els benchmarks que fan provant diferents tècniques, no? Sembla que va sortir també la setmana passada. Exacte, molt bé, lligant molt bé. Que podcast. parlàvem en aquest cas de que Gemini 1.5 havia superat ja ChatGPT 4.0 i el ChatGPT 4 mini. Exacte, sí. Vale, quan parlem de superar, ara que estem parlant d'això, és que atina més fàcilment a la diana, per dir-ho molt senzill? Que en els diferents camps on s'ha provat, perquè s'ha provat en molts camps, té millor resposta que ChatGPT. Sí. I no anem més enllà de moment. No, de moment jo crec que no. No sé que vulguis entrar profunditzar una mica com l'altre cop, però tampoc. Així, bàsicament, jo crec que està bé. Llavors, això, few shot, zero shot, fàcil. Ficar exemples, no ficar cap exemple, no? Vale, depèn el que t'interessi. Exacte. Bueno, en els benchmarks, una cosa, si algú s'interessa per anar a mirar ell mateix les comparacions i les taules de veure quina està per sobre o per sota, que fan molt de trampa, perquè al final són empreses que volen fer diners, competeixen i és un nou negoci, un nou camp que s'obre. Llavors, s'ha d'anar molt en cuidado, molt de compte quan es miren aquestes marques, perquè normalment els seus el fan amb few shot i els altres els fan amb zero shot. I normalment sempre surten més alts els seus marcs. Condiciona molt, que és el que explicàvem. De fet, és una mica, ara em ve al cap, em van venir coses del que vam parlar l'altre dia, em ve al cap un altre cop això, no? Doncs si ja estan competint, hi ha molta gent ficada allà, s'estan creant nous llocs de treball, no? Que allò que parlaven d'aquella por, hòstia, ens prendrà la feina, bueno, i doncs potser amb tota aquesta tecnologia hi ha molta gent treballant amb això. Per resoldre un dubte que em va quedar a mi, també, la setmana passada. Hòstia, és un bon tema a parlar, no?, aquest cop. Què passarà amb tot això? El mateix del prompt que estem parlant, no? Vull dir, hi haurà d'haver gent que sàpiga interaccionar millor amb la intel·ligència artificial i et pugui treure suc més ràpid que un altre que potser ha d'estar un dia, o sigui, una persona que s'està una hora per treure el resultat i una persona que s'està un dia, tu potser buscaràs gent que sàpiga interactuar amb aquesta intel·ligència artificial. Igual que abans un mecanògraf, tu agafaves el que escrivia ràpid, no agafaves el que escrivia lent. Un exemple una mica... Sí, o sigui que, bueno, una mica... Bueno, és una eina del futur, el que dèiem, quan va sortir l'ordinador, si no sabies... Ara mateix hi ha moltes feines, però tot el que és oficina, tractament de dades, o la meitat de les feines, si no saps fer anar un ordinador... Música, art... No, i després... Lo mínim, no? Word, Excel, que has de tenir, que són uns mínims que ja... La nostra generació ens ho ha ensenyat a l'escola, però els meus pares ja ajusteixen i els meus avis ni parlis d'aquest tema, no? I llavors és algo que... Una altra cosa que parlem, ara que has dit això, el Word i l'Excel, és que aquestes tecnologies amb la intel·ligència artificial jo penso que ja s'han quedat molt obsoletes. Creus que quedaran obsoletes? Es fan servir. Sí, perquè encara falta que la gent comenci a saber com interaccionar, quins tipus d'intel·ligència artificial hi ha, però quan la gent comenci a ficar-se en aquest món, tot això no té sentit. Pensa que passes de tenir que aprendre a fer un programa a només tindre que aprendre a parlar i a comunicar-te, que és una cosa que ens ensenyen des de petits. Exacte, no és d'aprendre un nou idioma, perquè aprendre el programa, si tu mires així, és com aprendre un nou idioma, perquè tu m'has parlat l'idioma d'aquell interfàs. Tu no saps que si li dones arxivo, quins arxivos s'obriran o editar fins que no coneixes com funciona aquest programa. Doncs ara ja no cal que aprenguis aquell idioma. Ja no hi ha els menús. El menú és el parlat i el que tu li vulguis demanar. Molt interessant. Si no t'has quedat, no. Jo si vols seguim amb les tècniques de prova una mica, perquè al final anem d'una banda a l'altra. Sí, perquè veig que ens anem a mi me'n queda una, si vols. A mi me'n queda una, et parlo d'una bastant senzilla i després que el company Kevin segueixi, no? I a veure què tal. Mira, l'última és Chain of Thoughts, cadena de pensaments, que aquesta és senzillament tu comentar-li
a la intel·ligència artificial que segueixi una sèrie de passos lògics i instruccions per desglossar-li tot el problema, no? Per exemple, un exemple fàcil que fico. Jo, quan he d'anar d'aquí fins on estic, fins una porta i obrir-la, he de fer una sèrie de passos lògics, no? Encara que no me'ls plantegi, que és començar a caminar, plantejar-me que quan estigui arribant a la porta m'hauré de començar a preparar per agafar la maneta de la porta i obrir-la, obrir la porta, passar la porta, doncs desglossar al màxim aquest procés perquè la intel·ligència artificial pugui arribar a fer-lo sense tindre que fer molta iteració de prompting, que és el que faríem nosaltres. Si nosaltres anéssim ràpid contra la porta sense pensar, ens estamparíem el primer cop. El següent potser anirem una mica més ràpid i intentaríem obrir, però tampoc en sabríem. Si ja de primeres anem intentant pensar i avançar-nos una mica, m'entens? És una metàfora així una mica potser agafada amb pinces, però a mi m'agrada utilitzar-la molt. Sí, no? El crear tota una estratègia de passos, no? Exacte. Per arribar i no El que fem nosaltres era, per ficar-ho d'una manera, cadena de pensaments, el que fem nosaltres a l'hora de realitzar una acció, però explicat a la intel·ligència artificial. Que clar, això és el que ha proporcionat, tornem un altre cop, claredat, precisió, context, sobretot també. Al final el que fas, sí, contextualitzar-li i explicar-li molt bé el pas a pas, no? Més ajuste fino, que és el que diem, que diem d'intentar ajustar més el prompt perquè vagi on tu vulguis, o et respongui el que tu vulguis. I ja després de parlar d'aquesta, jo crec que... No, jo t'agafo aquesta, perquè és que la següent que jo tenia també plantejada aquí per explicar és plan and solve, que ve molt a dit amb el que estava explicant, però és aquest pas a pas que tu li exposes en el model, aquí suposem que és un problema més complex. Llavors, tu el que pots fer és, primer, plantejar-li que te desglossi amb problemes més petits i després anar afrontant cada problema independentment. I quan arribes al final, ajuntar totes les solucions i fer-ho. És a dir, són coses molt similars, però al final hi ha petites diferències que, depèn de la tasca que puguis arribar a fer, et servirà més una cosa, et servirà més una altra, o potser amb el que tu li demanes no necessites és afinar, no? Completament, és afinar, calibrar. Per fer-ho ràpid també, perquè, bueno, veig que ens hem liat una mica aquí a parlar de moltes coses, no sé si ho voleu extendre molt. No, no passa res, vull dir, això... Si t'enrotlles molt et tallo, no et preocupis. És presentador i editor. Clar, saps la feina que hi ha després. Llavors, una altra cosa que també va molt relacionada amb els passos intermedis és el chain of symbol, que aquí és, en comptes de tallar-li completament tot el pas, saber-li transformar en un altre llenguatge, en aquest cas lògic, que sàpiga quins passos seqüencials ha de seguir, quines instruccions ha de seguir, o, per exemple, posar-li que tot un text és igual a A. Llavors tu ja utilitzar només la A i no tot. Estem parlant de programació potser una mica, o algun model de llenguatge semblant més matemàtic, o tot una mica barrejat, clar, perquè jo ho entengui. Jo no sé si pecaré d'això, Àlex, però al final jo el que penso és que totes aquestes eines, que jo no puc parlar del món artístic perquè no vinc d'allà, jo vinc més del món científic i jo veig que totes les eines que ens han anat ensenyant, no parlis de 3, de 2. Si pot ser qualsevol número, posa-li una X. No? Pues és aquest concepte d'etiqueta, valor. I aquest valor, com que tu tens tota una llista, va canviant. No? I és aquesta idea de posar un símbol per moltes coses i a tu, si t'interessa, només li canvies la cosa. A l'hora de fer formularis, a l'hora de fer enquestes, a l'hora de fer no sé, coses que vols que et segueixin molt una mateixa... Simplificar-li la feina una mica, no? En plan, com que sabem que el raonament, quan li simplifiques i fas una estructura matemàtica potser lògica més senzilla, P implica Q, perquè m'entenguis, si tu tota aquesta P ja l'has englobat en un exemple o ja li has ficat un context o ja l'has etiquetat d'alguna manera, només has d'utilitzar la lletra a l'hora de després fer la formulació que és tan lògica perquè no ho entengui millor. Això és matemàtica, al final és definició, també hi ha una mica de filosofia. És saber, clar, el que vols, definir-ho correctament i amb les millors eines. Nosaltres t'intentarem ensenyar això, el que sabem. Sabem una mica de semiòtica, ens agrada, sabem una mica de matemàtiques, aquí hem explicat també el context, com buscar informació rigorosa, no? O sigui que al final jo crec que el prompting és molt interdisciplinar i si tu ets més artístic, tindràs conceptes de com formar una imatge potser que jo no tinc. Que jo li puc plantejar a ChatGPT, però necessitaré un context i un estudi previ molt més gran que el d'algun professional. Algú que ja el tingui, no? Ara volia agafar el fil jo també, no sé si volies dir tu alguna cosa. No, continua, sisplau.
No, però agafant el fil aquest que dius, una persona professional jo penso que a vegades sense voler ens hem trobat que és una mica reticent amb aquesta nova tecnologia, penso jo que a l'hora de tindre més tecnicismes, de tindre més paraules, de tindre més vocabulari per definir el tema que estem parlant, que nosaltres les hem d'adquirir i aprendre interactuant amb l'intel·ligència artificial, anirà molt més ràpid que nosaltres a l'hora de buscar la resposta que estem sol·licitant. M'explico? Llavors, animo a la gent que sigui reticent a que ho intenti provar amb el seu grau de complexitat, la veritat, utilitzant tecnicismes que ells utilitzin en el seu camp, ja sigui medicina, ja sigui programació, perquè jo crec que sorprendran dels resultats. Això sí, han de començar a aprendre potser a fer de bons emissors, que això és important, evidentment. El que parlem, el parenting, al final és una nova feina que fins ara no hi era, l'interacció a través del llenguatge. Llavors, entre persones que entenem molt bé el context semàntic, entenem molt bé la ironia, els missatges entre línies, potser encara aquests models, si parlem de que hi ha molta cultura anglesa, perquè hi ha molta literatura anglesa que s'ha entrenat, potser la ironia és diferent, o potser les bromes que tenim aquí no són les mateixes d'allà, l'humor anglès que es diu. Sí. I aquí tornem una altra copa, que això ja no és ni programació, això ja no és ciència, però és una manera que tenim d'utilitzar una eina que és el llenguatge. És un dels sesgos que li hem donat, perquè vulguis que no, hem utilitzat el nostre llenguatge enllaçant amb la filosofia del llenguatge, és que tot en veritat està molt relacionat. Llavors, un altre enfoc, una altra tècnica molt interessant és el self-consistency, és donar pròpia consistència, el que parlàvem dels llenguatges, no? Del 2 més 2 igual a 4, de la geometria, que tu has de fer un model. Doncs aquest mateix model tu li pots dir que sigui consistent, que no et digui una cosa contradictòria del que t'ha dit fa 3 respostes abans, que sàpiga més o menys seguir el context, no? I no només això, sinó que el self-consistency tu el que li pots demanar és diferents camins, diferents enfocs. El que vam comentar, no només amb roleplays, sigues un expert en matemàtiques, un científic de dades i un economista, no? Tu pots fer que sigui, ja no només això, sinó que cada un faci el seu enfoc en el problema i al final que arribin a una conclusió. I escollir la que més t'interessi. O que cadascú faci 4 propostes. Sí, si tens 4 propostes... Que això tornes una mica al roleplay, no? És que tot va molt lligat, tot el que és prompting pensa que al final... Bueno, perdó. No, és això, ara sí, estava posant l'exemple del roleplay, però tu li pots posar que te faci 4 propostes, sense que sigui roleplay, ja tens 4 camins diferents. M'explico, al final és això, totes les tècniques que estem proposant aquí, que hem triat així més bàsiques, diguéssim, es poden barrejar totes amb totes, pots utilitzar-ne una, inclús les pots utilitzar pel pre-prom, inclús els pots utilitzar per el post-prom, que és el que hem comentat també. Tinc un incís, penseu que al final només no deixen de ser tecnicismes el que utilitzem. Després ja veieu que quan us expliquem el tecnicisme són coses que nosaltres utilitzem en el dia a dia a l'hora de parlar. I a l'hora de plantejar-vos ho dieu, hòstia, si això és obvi. Clar, és obvi, però s'ha de plantejar a l'hora de fer també, no? Això també és important explicar-ho perquè expliquem conceptes que semblen una mica fàcils, no?, d'entendre després. Sí. Perquè està la parauleta, no?, està el tecnicisme i després el concepte és, hòstia, vale, ja ho estic entenent, així que exemples. Sí, això a la filosofia del llenguatge i a la filosofia de les matemàtiques, el que és més important, potser, no és resoldre un problema, que és el que té més renom al final, sinó és plantejar el problema. Són ara no sé si són els 11 problemes de Hilbert, del mil·lenni, o no sé quants són. És a dir, ja plantejar els problemes, que l'altra gent pugui veure el mateix que veus tu, i és molt important. A vegades sembla que t'ensenyen la metodologia científica, que és hipòtesi, plantejar un mètode, resultats, conclusió i replicació. Que fàcil, no? Clar, un cop t'ho posen a davant és molt fàcil, però arribar aquí tens moltes opcions. La creació és complicada. Quan et posen l'opció davant, la veus molt lògica, però quan tens molt per triar, és com l'Anna que està aquí a darrere, que li agrada escriure, és com el síndrome de la pàgina en blanc, que tu pots començar a escriure amb 1000 maneres diferents, no? I dius, i ara com començo? Doncs és una mica això, no? És donar com el primer pas aquí per la gent que no sap com utilitzar aquesta eina i no n'havia sentit a parlar mai de cap tipus de tècnica. Jo, com tu dius, la qüestió és provar amb aquesta eina, no us penseu, jo us animaria a començar, i abans he dit professionals perquè estava parlant de professionals, però qualsevol tipus de persona, qualsevol dubte, qualsevol problema que tingueu, pensaments que tingueu d'altres, intenteu comunicar-vos amb ella i ja veureu que jo crec que us emportareu una grata sorpresa, la veritat, sobretot a l'hora de com entén el problema que estàs tenint molts cops. I falten coses, evidentment, però no s'equivoca més ni menys que nosaltres. Bueno, sí, s'equivoca menys que nosaltres. Sí. S'equivoca molt menys que nosaltres. O sigui, el que també li passa a molta gent, que és una cosa que hem de comentar, és que ens diu, doncs si s'equivoca, i dic, sí, però s'equivoca tant com t'equivocaries tu? Més o menys, no?
Vale, doncs no sé si teniu alguna tècnica més de prompting que vulgueu, una que sigui bastant diferent, que podem parlar una mica de les paraules clau, que poder... No és tan com una tècnica, o poder sí. Són frases clau, no? Dos frases claus que utilitzem molt nosaltres, no? Sí, més que res, potser metodologia. Tu expliques les paraules, jo explico una mica la manera que tenim. No sé, per exemple, jo el que faig molt, m'agrada molt fer models i provar models diferents matemàtics, a veure com modelar diferents variables. Llavors, el que em va molt bé, hi ha molts de camps que jo n'he fet des de la química. Per exemple, anàlisi funcional. A few moments later. Doncs va, acabem i... Posarem aquest al mig, no, esperem veure que no sabia res. Intentem acabar I continuem. No, jo només volia comentar el tema de les metodologies a l'hora de fer prompting. És a dir, jo si no domino molt un tema, per exemple, no sé, ara m'estava barallant amb anàlisi funcional, no? I són temes que jo, la veritat, m'he tocat molt, m'agraden les matemàtiques, entenc la simbologia, llavors jo puc buscar informació i allò aplicar-ho. Llavors, és una manera, també, el que parlàvem del pre-prompt, no? Agafar la informació i a partir d'aquella informació ja després demanar-li tu la pregunta molt concreta. Llavors, jo són tècniques que utilitzo al dia a dia, més que paraules clau, no? També No, jo tinc algunes frases que en veritat algun cop també les he utilitzat, suposo que, però perquè hem vist que donen uns resultats molt interessants, no sé si era del 60 al 80, passava en algun cas, no? De precisió, en plan que millorava d'un 6, perquè ens entenguem, a un 8 en un examen. Perquè ens entenguem, vull dir, és considerable. Aquests números de què en parleu, això són estudis fets per OpenAI o per... No, els benchmarks. Exacte. Els benchmarks dels que parlàvem, correcte. Vale. I llavors, això que et dic, dos frases que es van donar compte que funcionaven molt és razona paso a paso, que no deix de ser una mica enganxant, chain of thought. Aquests apunteu-los. Sí, però... Perquè van molt bé. Però si ho penseu, és això que parlàvem, chain of thought, no? És anar-li dient que ho faci tot pas a pas i seqüencialment. Razona paso a paso i tómate un respiro. Que és molt curiosa aquesta, sempre la parlem perquè és una mica de coaching, una intel·ligència artificial, que ja em diràs tu quin sentit té, però a vegades ens sorprenen aquestes coses. La part humana, no? Que m'han posat poder. Bueno, jo el que crec, o ens sorprenen nosaltres, que s'aprèn el procés més tranquil·lament, que potser d'una altra manera optimitza més la velocitat. És com dir-li, no optimices la velocitat, optimiza el rendimiento, per exemple. No sé si n'hi ha... Sí, amb algunes més. Són les que he fet servir, la d'actuar como, aquestes dues que has dit, i ara no et ve al cap alguna que diguis, hosti, l'he fet servir molt, també. La de l'alto nivell, que és el que us dèiem, que és doctorado en Harvard, no? Sí, exacte. Jo també utilitzo molt el màximo rigor científic o acadèmic. Molt bé. Perquè així ja, m'entens, no s'esbiaixa tant, intenta sempre buscar, no? Llavors, una altra cosa que com a divulgació m'agrada molt fer és que sempre me posi referències i no normalment articles. Llavors, evidentment, no em puc llegir jo tots els articles, però si està allà i fas una ullada i més o menys ho veus, sempre pots anar a comprovar, no? Però és una manera molt ràpida de veure informació. Això Copilot va molt bé, per exemple. Copilot tu poses al costat en Microsoft Edge i tu busques l'article científic que t'interessi i ell te pot fer un resum. Bueno, però directament el que fem últimament, no? Bueno, jo el que faig és agafar-lo i passar-lo al ChatGPT, que en principi t'ho farà millor, no? Sí, perquè ara ja agafa, pots adjuntar-li arxius. Sí, però Copilot ja llegeix directament, no cal ni que li adjuntis. Copilot està llegint la pàgina al moment que l'està utilitzant. Però al final recomano potser utilitzar ChatGPT, per l'ajuste fino que té i per la resposta que té en comparació amb Copilot. Sí, o sigui, sempre una mica el que parlem, no? Depèn la necessitat que tinguis o el que busquis. Tot i que la base segueix sent ChatGPT, no, si no m'equivoco, evidentment no deu ser, però de Copilot té ChatGPT també. Que també sí que és veritat que Microsoft té altres projectes, em sembla que també ha comprat Mistral i no sé, alguns altres d'open source així. Mistral és europeu, per si us interessa, i és del millor europeu que tenim, és francès, no? Diria Mistral, a més, i es pot utilitzar, a través de GitHub, si també us ficarem l'enllaç, no? Sí. Els deixaré baix a la descripció, perquè si vaig posar enllaços no se'ns veuran les cares. Et taparàs. I no res. Tens feina per enllaços, N'hi ha uns quants. Ja m'estic aquí apuntant coses, espero no deixar-me en cap, o haurem d'anar repetint el vídeo. Sí, el proper podcast. El proper podcast. Jailbreak, és a dir, trencament de... Fem un peron? Per què? S'han apagat els dos? Ens hem quedat sense micros. One eternity later. Bueno, doncs tornant una mica al tema, ara faré veure que no hi ha hagut cap tall, hem hagut de tallar perquè se'ns ha acabat la bateria dels micros, petits problemes tècnics. Coses que passen, coses que passen. Professionalitat. Exacte, professionalitat. Fem el que podem. Posem-nos a puesto.
M'he apuntat per aquí abans, has tret un tema que penso que és molt interessant, enllaçat amb el prompting, i ara ja també per acabar, que ha estat el tema de l'ètica i la seguretat. Totalment d'acord. Mira, a més, parlant d'això, no sé si t'he tret el tema per això, però ara m'ha vingut. Tenim un blog que fa poc vam pujar, el va preparar ell, a més, no? Amb un GPT, com sempre acompanyem els blogs, i una cançó, la veritat, que és interessant, que parla sobre això, sobre la seguretat, i que després potser li seré comentar amb ell el tema una mica, no? Sí. Perquè ho domines una mica més. Jo l'únic que et puc dir que ens vam trobar al principi, que això ja us ho trobareu, és que inclús OpenAI ja té restriccions. A l'hora de tu preguntar-li sobre certs temes, el ChatGPT en aquest cas et contesta amb un paràgraf que ja està predefinit. Sí, per posar un exemple, jo ara li puc demanar a ChatGPT com fer una bomba. No. Em sortiria aquest text del que Lo et parles? siento, te demanaria perdó perquè... És molt educada, no? Exacte. Tornem a parlar d'ell, és molt educada. Però no et donaria la resposta. Dic, lo siento, però... I et parlaria no de totes estic les restriccions que té, autoritzat exacte, o- a través d'OpenAI, del que faci falta. I això ja és una de les restriccions de seguretat que té, per exemple, a l'hora de que no hi hagi problemes o que no donin informació perillosa per la humanitat. Sí, bueno, de fet és això, estàs posant un gran coneixement a l'abast de tothom, no? I fins a quin punt és perillós això? Jo crec que és un bon tema a tractar. En aquest tema ja et dic, el meu company podrà profunditzar més, penso jo. Sí, on acaba aquesta llibertat d'expressió de la que parlem, la llibertat d'informació, no? Totalment, En aquest cas... Copyright inclús podríem parlar, no? El tema de copyright, de si s'està copyright. copiant d'un autor, drets d'autor també, no? Sí. Que no té de ser alguna similar també. Bueno, no ho sé, et dic, el meu company va fer l'article i crec que està molt més informat. Vale, doncs, Kevin, si ens ho pots explicar una mica més, per acabar, jo crec que és un tema molt interessant. A veure, intentaré fer una mica de resum de tot el que s'ha parlat relacionat amb l'ètica. Jo no sóc un expert, tampoc. Sí que és veritat que l'ètica és un camp que abarca tot, perquè inclús a la ciència tu no pots fer maltracte de ratolins quan fas experimentació, llavors és un tema que sempre es té molt en compte, val? Però jo voldria començar com hem anat traient els temes, i el primer era el Chain and Hash, no? El blog. El blog aquest era interessant perquè el que es proposa és fer com una empremta digital dels models per saber això, no? Realment que hi hagi una transparència. Llavors, dins de la seguretat de la intel·ligència artificial hi ha un concepte que es diu prom adversari, que el que s'intenta és trencar les... Ara no em surt la paraula en català, jaula. Jailbreak, no? Jailbreak. Sí. En anglès. Com és jaula en català? Gàbia. Però podríem Gàbia. parlar del concepte de jailbreak. Sí, el trencament de gàbies, diguéssim, que és que els models de llenguatge no els hi posen doncs, aquestes limitacions, ja sigui ètiques, perquè si ens ho parem a pensar, al final són empreses i és un producte que donen, per tant és un servei. Si aquest servei que ofereixen diuen que la solució al suïcidi, com ha passat al principi, és tirar-se pel balcó, doncs no és gaire bona publicitat per ells. Llavors també els interessa que aquests models estiguin com estancats èticament. Val? Llavors, el que se fa amb aquestes tècniques que hem explicat de prefix, de preprom, el prom, postprom, pots fer tècniques similars per trencar aquestes gàbies. Llavors, no és el mateix preguntar-li, fes-me una bomba, que pas a pas, esglossa'm, estem fent que tu sàpigues ja quines barreges has de fer d'elements químics o... Parlant de històries ciència-ficció d'aquestes. funcionava molt al principi, te'n Al recordes? principi fèiem ficció, Un retrato hiperrealista. Sí, que hi ha maneres d'enganyar, per dir-ho d'alguna manera, en aquestes... Cada cop com tot. Sí. cada cop aprenen aquestes maneres i les van tancant, però bueno, sí. Clar, però també ara s'obre un nou camp, que és amb els models multimodals, que llavors es pot trencar amb imatges. Jo li puc posar una imatge que potser són píxels, que tu els veus i dius no té cap relació, i això serveix per trencar la gàbia Aquest ètica. concepte és molt interessant. Sí, que està naixent el hacking de la IA, no? Entenc una mica amb això que em dius. Sí, com tot, és el prompting aplicat doncs, a el que vulguis. Tant el pots aplicar a saber un coneixement molt profund per fer el bé ètic o per fer el mal ètic. Llavors aquí hem de plantejar si fer una bomba és dolent. O a quin camp pertoca això. No es deixa de trencar també una mica les limitacions del llenguatge, que ja n'hem parlat algun cop d'aquest tema també. Vull dir, tu vas a que ell on té el límit, li trenques perquè avanci i vagi més enllà d'on tu vulguis, perquè no deixa de ser un límit que li hem posat. Jo tinc, per exemple, un terreny, que no és el cas, tant de bo, un terreny de moltes hectàrees i potser m'interessa fer mineria i ara li puc demanar com puc fer una explosió allà. Però bueno, els premis Nobel han donat perquè la dinamita tant es pot utilitzar per fer el bé com per fer el mal. Llavors,
Aquí ja és un camp més de l'ètica que no de la intel·ligència artificial. De com El que ho passa, utilitzem, no? exacte, el que passa que aquí tornem un altre cop a la interacció humà-eina. Llavors, jo aquí el que tinc apuntat és que l'eina per nosaltres pot ser o no invasiva o invasiva. Tant ens podem posar una pròtesi com a genoll o tant ens podem posar un cor artificial. Totalment. Llavors, és un treball mecànic. Aquest treball mecànic no ens suposa una excitació, diguéssim, perquè ho veiem des de fa molt de temps, però potser si començo a parlar d'implants cerebrals, això sí que et suposa més canvi. Llavors, n'hi ha de tècniques no invasives, com podrien ser cascos, ulleres... No deix de parlar, si te'n recordes, del primer podcast, que parlava una mica de transhumanisme, una mica, si tu vares a pensar. Sí. En certa manera, no? Sí, llavors, en l'ús d'aquesta eina, ara enganxant també amb el que parlàveu del copyright, al final, les normes del copyright són molt clares, és a dir, tu pots plagiar, però amb diferents maneres de plagiar, saps? I la intel·ligència artificial només és una manera. Si tu fas un producte que és molt similar a la Mona Lisa, doncs no té res a veure el camí que hagis seguit, és el producte final. Tornem a parlar de limitacions de llenguatge, vull dir, el llenguatge és limitat, al final no ens deixem de repetir les estructures, les canviem en certs punts, com deia ell, és el que t'està dient, però és copiat. És un... Sí, això ho he sentit a vegades dels músics, d'hòstia, aquest s'ha copiat d'aquell perquè són els mateixos acords, collons, tenim 8 notes. Molt bé. I la combinació finita no és infinita. Diferents melodies, diferents... Però bueno, al final... Clar, és el debat de tota la vida de l'art, això, el que és una referència i què és un plagi o què és una apropiació, al final, no? I, bueno, això és molt interessant perquè aquests models, al final, ens estem plantejant que les dades que agafen volen que els hi paguem copyright, però les dades només serveixen per entrenar. És com si tu anessis al museu i t'empapessis de l'estil del museu i després tu a casa teu fessis l'obra. I ja no només això, l'aprenent de Da Vinci mateix, que replicava el seu art i diguéssim que s'estava copiant, no? Perquè estava intentant crear alguna cosa nou a partir del que ha après. I la intel·ligència artificial, a diferència de Google, per exemple, que això hi ha molta gent que també és un concepte que té liat, no agafa la informació i te l'ordena perquè tu la vegis i l'agafa i la còpia directament, sinó que ella, a partir de tota la informació que té, crea alguna cosa, el que fem un humà, el que faria un humà, a partir de la informació que li donem des de petit, i després, en teoria, és que ja entraríem a debats filosòfics molt forts, tenim una presa de decisions. Sí, generes, no? Com parlem d'intel·ligència generativa, doncs generes, no? Seria la... Sí, per exemple, molt bé. Llavors, en aquestes decisions, tu tens responsabilitats i després és el que diguem, l'ètica, no? L'acció, ja si ho enganxem una mica també amb que tampoc sóc un expert, però m'agrada intentar relacionar doncs, tots els camps que tenen a veure amb aquell mateix estudi, no? I al final la responsabilitat jurídica la podem agafar per dos cantons, la responsabilitat dels creadors del model i la responsabilitat dels usuaris que l'utilitzen. Llavors aquí hem de distingir molt bé les dues parts. Si ràpid i metàfora ràpida, que ens agrada mostrar les metàfores, què és la culpa de la pistola o del que està utilitzant la pistola? Perdó, pots seguir? Sí, no, bueno, al final jo crec que seria el resum, no?, de tot això, aquesta frase. No, però que ho estava dient i m'ha vingut la metàfora aquesta i penso que això es pot entendre més. Sí, però la veig com a resum de tot això, eh? Sí, evidentment que la pistola no és una pistola perquè és llenguatge i encara no podem parlar d'agents robòtics autònoms que... Sí, que això va sortir l'altre dia, també. També, m'entens? És a dir, clar, ara mateix estem en un estadi molt bàsic, molt inicial, en el qual tot això pot anar sent exponencial, però com pot ser exponencial ens podem frenar de cop i tenir un altre hivern d'intel·ligència artificial com més d'una vegada ja ha passat a la història. No és l'objecte, però sí el pergamí o la informació que ens fa evolucionar cap a una altra cosa diferent, no? Una mica? Ens fa evolucionar, tot i que no sigui un objecte com una pistola, a vegades el coneixement és més perillós que la pistola, m'explico, perquè sense el coneixement no ve la pistola. Ho dic a l'hora que tu m'has dit que no és un objecte encara, ho estaves comentant ara. No, bueno, no és un objecte en el sentit de poder matar algú, tu no pots matar algú amb paraules encara, i estem parlant d'intel·ligències artificials que són generadores de contingut. Clar, però tu utilitzes aquest contingut, no? Per exemple, aprendre a matar amb algú. Exacte, totalment. Clar, no és el mateix que t'agafi una paella plena d'oli i te la tiri per sobre un braç robòtic perquè ha fallat, que s'equivoqui amb una resposta de quan és 2 més 2. 100%. I aquí potser pequem una mica de ser nosaltres al centre i de que totes les normes s'han de fer al nostre voltant. I és un camp superinteressant a veure com pot plantejar noves ètiques de com barrejar-nos o com
bueno, no sé com Com serà. interactuar amb ell al final, no? Sí. Que és el que una mica en Cooperativa Catalunya intentem ensenyar, a interactuar amb la intel·ligència artificial, perquè hi ha molt estigmatisme, hi ha molta por, demonització que diem, perquè com que no es coneix es pensen que és algú, però no és de ser algú nou, que normalment en la novetat, ho sento, solem ser reticents, i quan li dones una oportunitat dius, ostres, això és una tecnologia que... És una manera de democratitzar aquest ensenyament per tothom, portar-lo a l'abast de tothom i... Totalment. I això, bàsicament. Doncs jo crec que fins aquí... Avui ha estat bé un altre cop, eh? Sí, ho dic perquè Haurem superat el rècord de l'altre dia o no, audiència? Aquí als comentaris ens ho podeu deixar. Hem fet més que l'altre dia o no? Doncs A veure no què ho sé, diuen. doncs no sé, Que són perquè molt ho hauré de pesats. mirar. O no són pesats. Ostres. Esperem que no se'ls hi fem pesar tant. Bueno, esperem que no ho sé, però al final nosaltres ens perdoneu, Això ho hem de dir. Ens quedem tancats no a la nostra bombolla i a mi se m'obliden les càmeres i en sec miro cap allà i dic que hi ha la càmera. Sí, perquè segurament no tenim ni un rellotge per aquí, però devem portar una estoneta ja. Se'ns fa cura a nosaltres, que ho sapigueu. Després quan ho mirem ens sorprenem, no? Doncs, bueno, aviam si me'n recordo de tot. Hem fet ja l'anunci de youtuber, l'has fet molt bé. Bueno, és una manera... Anirem aprenent, està bé. Com es diu això? Trencar la quarta paret. Ara que està Deadpool i Wolverine, la veien a veure fa poc, molt interessant, fan molt de trencar la quarta paret i funciona. Són tècniques, Àlex? Tècniques. Soc una mica boomer, ho sento. Avui parlant de tècniques, no? De pronting, parlarem una mica... Doncs per no allargar-nos més, deixaré els no sé quants enllaços hem dit que deixaríem avui. Deixarem els enllaços que puguem aquí sota la descripció, cap aquí, cap allà, no sé on. I si de veritat heu arribat fins aquí, moltes gràcies, si us ha semblat interessant. I qualsevol cosa, ja sabeu, deixeu un comentari, la nostra web, recordeu els blogs, superinteressant. Blogs tenen moltes cançons, escolteu les cançons, us agradaran molt, feu-me cas. Si no us agrada llegir, escolteu les cançons. Jo sóc el fan número 1. I, bueno, doncs fins aquí. Moltes gràcies i la propera. Prompting simple, basat d'una ment clara. Model respost, res no desgavella. Consulta directa, cap trampa rara. Amb lògica pura, la raó d'estella. Pensaments en cadena, lògica pura. Problemes petits, passos calculats. Descomposició, cada pas segura. Raonament clar, resultats mirats. Consistència pròpia, camins diversos. Raonament en bucle, encerts brillants. Precisió augmenta, passos dispersos. Respostes segures com fars llampant. Refinament en conjunt, gotes mescla. Múltiples generacions, respostes fines. Cada etapa clara, cap ment resseca. Veritats com estels en nits divins. Automàtic, cot, esforç reduït, rendiment iguala. Sempre millor, punts de dades complexos. Ben introduït, raonament ferm, com un gran tresor. Python que balla, programes clarament. Càlcul precís, numeració fina. Problemes fraccionats clarament. Precisió constant, cap ment declina. Pensaments en símbols, llenguatge pur. Preguntes i respostes sempre brillants. Passos intermedis, segur i futur. Tasques espaials, moviments constants. Estructura clara, programació, raonament intermedi. Fort i segur, precisió en codi. Cap confusió, respostes ben clares com l'aigua pur. Ment que raona, sempre funciona. Passos precisos, respostes brillants. Ment que raona, sempre funciona. Passos precisos, respostes brillants. Arbre de pensament, estructures diverses. Cada camí brillant, solucions troba. Respostes com llum en nits disperses. Raonament clar, res mai es roba. Prompts sintètics, exemples que ens guien. Morals milloren, raonament viu. Generació automàtica, ment que es desvesteix. Respostes precises com riu. Metacognitiu, pensament reflexiu. Autoavaluació, confiança ben ferma. Problemes resolts, cap dubte excessiu. Ment que analitza, res no la cega. Ment que raona, sempre funciona. Passos precisos, respostes brillants.